Tradició, solidaritat i devoció són les claus que han marcat la festa organitzada per la confraria i els majorals de la Mare de Déu de l'Olivar. Precisament, la devoció a la patrona d'Alaquàs ha fet que enguany un any més els alaquasers i alaquaseres hagin eixit al carrer per retre homenatge a la Mare de Déu de l'Olivar. A l'agenda no han faltat els actes lúdics i solidaris, com la gran festa infantil celebrada el passat 7 de setembre i la festa solidària Operació Kilo 2018. L'ofrena de flors va comptar amb la participació de tots els col·lectius festers. La Putxa i també la Putxaeta, a la que es sumaren les més xicotes de la casa, protagonitzaven la vesprada i la nit del dia 7 de setembre. El dia gran de la festa, el dia 8, es celebrava la tradicional missa major i la processó general que va recórrer els carrers d'Alaquàs amb una gran assistència de públic. Una processó que finalitzava de la millor manera possible, amb el cant de la carxofa en honor a la Mare de Déu de l'Olivar, enguany protagonitzada per la xiqueta Paula Arribas Peláez.